fixes, els plazos fixes tampoc estan en el banc, inclús els productes que són a més de 2 anys són en 0 coeficient de caixa. Vist això, te quedes així i dius, una te cabreja el tema perquè li acaben de donar un privilegi a unes entitats que sí que tenen ànim de lucre que realment condiciona un punt la nostra vida. Conseqüències d'això. Jo crec que alguna ja la conegueu. El fet de que els bancs tinguin la decisió de quants diners fiquen en circulació determinen realment la resta de com va anar l'economia. Vull dir, per mitjà de donar més préstec o de llevar-lo, van a determinar si hi ha més diners en circulació o menys. I a banda té un efecte molt pervers, que és que en funció de, o diguem d'una altra manera, algo que en teoria és negatiu, que la gent s'endeute, produeix que n'hi hagi més diners en circulació, el qual dius, n'hi ha més mitjans que intercanviar i per tant te genera riquesa, que és positiu. Al mateix temps passa l'efecte contrari, algo que normalment hauria de ser positiu, que és que els deutes es tornem positiu. Resulta que redueix el volum de diners en circulació i això crea pobresa, o diguem, o redueix l'economia. I acabem de tenir una experiència en el 2008 d'això, perfecta. Vull dir, per les raons que tots sabem, de repente els bancs es començaren a retirar diners de circulació. I les conseqüències, no fa falta que vos les diga, les coneguem tots, no? Diguem que algo que damunt és molt simptomàtic, vull dir, si els diners són un mig només d'intercanvi, com s'explica, o diguem, no com s'explica sí que sabem com s'explica, el tema és, el dia antes de la crisi econòmica, vull dir, la gent teníem la mateixa riquesa que el dia després. Teníem els mateixos béns, teníem els mateixos coneixements, teníem exactament el mateix. I en canvi, en qüestió d'unes setmanes, vull dir, el món se n'anà al traste a una velocitat pasmosa. I simplement va ser perquè falla. Falla realment l'accés als diners. Partint d'aquest plantejament és per el que hi ha molta gent que creguem que el sistema monetari té diversos errors, tal com està dissenyat avui en dia, no està ben dissenyat. Primera, perquè no treballa per les persones, no està pensant en les persones, i després perquè se considera que realment els bancs centrals han perdut totalment el poder a l'hora de controlar diguem, que realment estan creant el gros dels diners, que són els bancs privats. Les úniques mesures que poden fer és dir-los que tinguen més reserva o menys reserva, ficar uns límits en les quantitats d'interès en préstecs interbancaris, però poc més. I després l'altra gran fallida d'un sistema com el nostre, on els diners se creen a partir del deute, és que se creen el principal, però no se crea els interessos.
Vull dir, quan una persona va al banc i li demana 100 euros, com hem vist abans, o 90 euros, el banc crea 90 euros, però no crea els interessos que vas a tindre que pagar en ell. Què passa? Que el sistema global és sempre deficitari, sempre és deficitari. Tu arribes a tornar els diners que t'han donat, però els interessos els tens que captar d'un altre lloc. Perquè si us ho imagineu, jo m'ho imagino sempre com una gran màquina, que vull dir que està formada per rodaments. Cada rodament és un préstec, és un deute. I diu, té que estar sempre creant-se altres rodaments per poder alimentar els interessos del préstec anterior. Això ens du a l'economia que coneguem. Tenim sols dues possibilitats en un sistema com aquest, i és una, és aquest creixement desmesurat, o entrar en fallida i tindre una crisi. I quan juntes aquestes dues coses, quan dius, anem a veure, és un sistema que no està pensat per nosaltres, per les persones, és un sistema que té uns errors de disseny aberrants. Diu, aleshores n'hi ha que plantejar-se noves monedes que corregisquen aquests defectes. I d'ahir és d'on ixen el que diguem les monedes complementàries o alternatives, que no socials. Vull dir, socials a banda. Dins de les monedes, quan parlem d'elles, diguem que són complementàries i alternatives, les dues coses, perquè ni pretenen, vull dir, ni substituir a les monedes oficials, ni l'únic que pretenen és, per una banda, vull dir, complementar on les monedes oficials no arriben, i per una altra banda, ser una alternativa a d'elles, però no excloent. Solem distingir diverses. Vull dir, la primera és el que són monedes locals. Les monedes, sentireu que vos diuen monedes locals, monedes socials, ho fiquen tot en un sac. Nosaltres distinguim molt. Vull dir, per nosaltres una moneda local no és una moneda social per se. Una moneda local, normalment, el cas més normal és que siga una moneda recolzant la moneda oficial. Vos explico com funciona. El funcionament és molt fàcil i a més és molt lògic. S'utilitzen principalment per incentivar l'economia d'una zona. Aleshores, normalment solen tindre una paritat en la moneda oficial i aquesta moneda oficial tu la utilitzes com a valor de la moneda local que va a circular. Això vol dir que per cada moneda local que circula n'hi ha un euro en el banc. Molt senzill. I a banda tots conegueu el xiste de la persona esta que va a l'hotel, ¿no? Bueno, pues el tema és, les monedes locals tenen un efecte multiplicador. Si tu traus un euro i tu fiques un euro en el banc i fiques a circular un puçol, per dir-li d'alguna manera, la moneda, tu en aquest puçol vas al forn i pagues. La fornera pot anar al bar i paga. 2. D'ahir el del bar va a un altre lloc i paga.
3. Cada vegada que passa d'una mà en mà està generant riquea, està generant diners, i sos n'hi ha un euro en el banc. Al final de la roda pot ser haver generat 100, 1.000, 2.000 i sos n'hi ha un euro en el banc. Quan aquest euro se necessita, per el que siga, se pot traure, se pot canviar per la moneda local que circula. Normalment ahir se juga prou en donar un canvi d'avantatge i un canvi des de la moneda local a la moneda oficial que penalitza. El mateix que quan vas a canviar al banc dòlars o això que te diuen a tanto, doncs el mateix. Normalment tu, per exemple, per cada 100 euros te poden donar 110 de moneda local. I quan tornes a canviar-los de la moneda local a la moneda oficial, doncs possiblement te facin una deducció a la inversa, 90. Això se fa per incentivar que la gent no canvi en seguida per la moneda, sinó que la faci circular. I això és una de les grans avantatges que tenen les monedes locals. Monedes locals, en aquest moment, n'hi ha un fum, però un fum. Vull dir, per exemple, està el Chingauer en Alemanya, que està per tota la zona de Baviera. Esta és oxidable, esta damunt és una moneda molt divertida, perquè si no la gastes, va menguant. Entonces la gent té que rodar-la ràpid. És una moneda oxidable i se fa per incentivar el consum. Després, per exemple, està el Bristol Pound, on l'alcalde de Bristol cobra en eixa moneda, els imposts es pots pagar en eixa moneda, pots agafar l'autobús, pagar un fum de coses, a banda de ser acceptada en un muntó de tendes i de serveis i de més. I l'última que ha sentit d'ella és que hi ha un grup d'urbanistes, arquitectes, que li han ofertat a l'Ajuntament una contrata d'1 milió de lliures feta en lliures de Bristol. O sea que estamos parlant de palabras mayores. Allí, hasta así, lo que es una moneda local, que sí que es alternativa y complementaria. Ara, l'altre tipus de moneda el coneixeu tots i entonces no vaig a parlar molt d'ells. Tots heu sentit parlar de bancs de temps, no? Bancs de temps, no? Bueno, bancs de temps són simplement un sistema on la gent intercanvia el seu temps. Entonces tu ofertes un X hores de les teues feines i quan te fa falta que algú te faci una altra feina, tu intercanvies 6 hores. Però sols s'intercanvia temps. Vull dir, tantes hores de classes d'anglès o tantes hores de jardineria o tantes hores d'un electricista i de més. Està molt bé, té la seva funció, però nosaltres pensem que si coixeja. Perquè, vull dir, està molt bé que intercanviem temps i coneixement, però la realitat és que també necessitem béns. I és per això que és l'últim, que és el que nosaltres sí que li diguem moneda social, que són els sistemes d'intercanvi. S'originaren en Canadà en els anys 80 del segle passat i va ser gent que venia de bancs de temps i van juntar el que és el concepte del banc de temps en un sistema de troc. Troc o bescanvi, trueque. L'únic tema és que el troc està molt bé, jo tinc això, tu tens l'altre, però complica un muntó. Són complicadíssims, perquè possiblement, si se ficarem ara, tots els que estem així a intentar intercanviar coses, difícilment quadrarien 4 operacions. Difícilment, perquè segur que el que jo tinc a ell no li ve bé. I en canvi el que ell té, a mi sí, però com ho fem? I ahí és on és el que és la moneda social.
Sistema d'intercanvi local és exactament el que diuen les seues paraules, és un sistema d'intercanvi. I li diguem local perquè sempre pensem que té que estar arrelat en una zona. Després l'altra banda vos sorprendrà, però en principi és això, és un sistema d'intercanvi local, és això. No té més secret, l'única manera és com s'organitza. Tema. Jo tinc un micro, i ell vol un micro. Ell té un mòbil, com ho intercanviem? Mesurant-ho. Ho mesurem. Quan val el micro? 30. Quan val el mòbil? X, el que siga. Doncs això és el que fem. Agafem una mesura que l'han determinat nosaltres i que li podríem haver posat el valor que ens haguera donat la gana. Que li diguem, en el que és la xarxa de xarxes, li diguem eco, a aquesta mesura. La nostra moneda se diu eco i podria haver valgut un cafè, el preu d'un cafè, com una hora de feina. Però, clar, com això ens complicava molt, van ser molt pràctics i diguérem un eco, un euro, i així tot el món ho té clar. Té el valor, diguem, de referència d'un euro, però no se pot canviar per euros. Esta sí que no està recolzada per moneda oficial. Darrere de l'euro, de l'eco, el que hi ha és moneda fiduciària, que no fiat money, que és diferent. Vull dir, és moneda fiduciària perquè realment la gent que formem part d'ella acceptem i se comprometem a confiar uns als altres acceptant aquesta moneda com a pagament per béns i serveis. No n'hi ha molt més enllà, és molt senzill. L'únic tema a partir d'ahir és com l'organitzem. Com s'organitza això? Bueno, s'organitza se pot organitzar de manera, diguem, sobre paper, una llibreteta i tu vas apuntant, però bueno, així van ser els primers sistemes, van ser així, vull dir, duien una llibreteta, com les antigues llibretes del banc, i quan tu feia una feina apuntava en la seua i l'altre que l'havia fet ho apuntava en la seua i s'anava sumant i restant. Avui en dia ja, avui en dia gastem una plataforma virtual que mos la munta un senyor en Sud-àfrica i que és local, però és global. Que és una de les coses que a mi personalment m'agrada més, però bueno. Eixa ferramenta és molt senzilla, no té massa secret. Per una banda és un sistema comptable, que funciona exactament igual com el compte d'un banc. Jo faig una feina, guanyo 10, i